Valls ha commemorat aquest cap de setmana el 50è aniversari de la mort de l'arquitecte César Martinell. Va ser diumenge amb una ruta guiada organitzada per l'Oficina de Turisme amb l'objectiu de conèixer amb més profunditat la vida i obra d'aquest vallenc il·lustre que va ser deixeble d'Antoni Gaudí i que és clau per entendre l'arquitectura catalana de principis del segle XX. Els participants van recórrer indrets relacionats amb l'obra de Martinell, com l'església de Sant Joan, Ca Claravalls o l'antic cinema, i van reviure algunes de les seves aportacions al moviment cooperativista i la ideació de cellers que han passat a la història, com les catedrals del vi.